Què tal? Bon dia. L'any passat, tal dia com avui, estàvem parlant de pluja, de fred, fins i tot de neu a bona part de la Comunitat Valenciana. Enguany, una situació completament diferent, marcada pels vents de ponent, per l'estabilitat i per les altes temperatures. De fet, durant la nit hem tingut pas de núvols, ha bufat el vent de ponent i les mínimes s'han quedat altíssimes. Veiem a les imatges del Meteosat, hem de fixar-nos en dos franges de núvols. Una, la que afecta el centre i sud de la península, no porta massa precipitacions, però sí que deixen algunes pluges dèbils a l'oest, al centre de la península. Són núvols que arriben molt trencats a la Comunitat Valenciana, tot i això podien deixar alguna goteta al llarg de les pròximes hores, però sobretot hem de fixar-nos en aquesta franja de núvols que es despenja des del nord de la península, que travessarà la Comunitat Valenciana al llarg del dia d'avui de nord cap al sud i que de nou portarà una baixada de temperatures. Destacar les temperatures d'esta passada nit i matinada en punts d'ací, de la Safor, de les comarques veïnes de la Marina, temperatures que no han baixat en tota la nit des 15-10 graus. A les capitals, 14 graus ha sigut la mínima, però és que a bona part de les comarques litorals, del centre, fins i tot zones de l'interior, les temperatures no han baixat en tota la nit des de 10, 11, 12, 13 o 14 graus i només en les zones més interiors ha fet una miqueta de fresca, temperatures també molt altes per a aquesta època de l'any, destacant com a més baixa els 5 graus d'Ademuz, seguida de 6 del Toro, 7 de Morella i cap al sud destaquen els 9 de Villena, temperatures que baixaran al llarg de les pròximes hores. Si veiem com ha evolucionat la temperatura en algun observatori de Ciutat de Safor, l'observatori que té el grup Radio Gandia al centre de la població es mostra com la temperatura màxima va quedar fins i tot una miqueta més baixa del que estava previst. Tenim previst que arribaren als 20 graus, la màxima que va quedar justeta en els 17 graus. A partir de les 4 de la vesprada començaven a baixar les temperatures, just coincidint més o menys en la posta de sol, però a partir de les 8 de la vesprada tornaven a pujar les temperatures que de nou arribaven als 17 graus, que ha sigut la temperatura mínima d'esta nit. Un altre gràfic una miqueta a l'interior, a la població de Barx, veiem com també ahir a les 4 de la vesprada la temperatura estava al voltant dels 13-13 graus i mig, a partir d'aquest moment tornaven a baixar les temperatures a la posta de sol, però també entre les 7 i les 8 de la vesprada es produïa un ascens de les temperatures que ha fet que la mínima quedara en 13 graus i a partir d'aquest moment fins i tot arribava als 14 graus al voltant de les 4 de la matinada. Les temperatures, el vent seran protagonistes avui. Avui anem un poc marejats pel que fa a les temperatures perquè en principi han quedat entre els 13, 14, 15 graus en els municipis de l'interior de la comarca, entre els 10 i els 16 graus en punts de litoral. Cada volta tindrem més núvols, això no serà obstacle perquè les temperatures puguen anar pujant al llarg del dia i puguen arribar a tocar els 20, 21, 22 graus, però no obstant, a partir de la vesprada, quan arribi la massa d'aire més freda, tornarem a notar una baixada de temperatures que ja ens acompanyarà durant tot el cap de setmana. De la previsió del cap de setmana es parlem en un minutet. Als amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. La setmana començava amb vents de llevés, després bufava mestral, dimecres i dijous a bufar ponent i a pujar les temperatures. Demà i el cap de setmana torna el mestral i torna el fred. De fet, podem veure en l'esquema de la situació meteorològica com tenim l'anticiclo que abraça tota la península ibèrica, bona part de la façana atlàntica del continent europeu, amb vents de mestral. Esta és la franja de núvols que avui es creuarà, que demà ja estarà al nord d'Àfrica. Per tant, demà tindrem sol, però temperatures prou més baixes. De fet, si fem una comparativa entre la massa d'aire que tenim damunt avui i la que tindrem demà, veiem com avui, este migdia, encara tenim colors taronja, pràcticament a l'est i al sud de la península, i els colors verds, el que marca l'aire fred, ja afecta tot el nord peninsular. Demà, a migdia, veurem com avança aquesta llengua d'aire més freda, la línia verda, que pràcticament arriba al centre de la península, fins i tot supera el centre peninsular, i afecta també el nord i l'interior de la Comunitat Valenciana. Temperatures més baixes, amb més de mestral, que sempre accentuen la sensació de fred. Un vent de mestral que notarem ja esta pròxima nit, però que sobretot demà anirà imposant-se a tot el territori. Bufarà més fort al nord de Castelló,
portarà alguns núvols, baixaran les temperatures mínimes, també ho faran les màximes, sempre amb el cel lliure de núvols o algunes pinzellades de núvols alts i molt bona visibilitat. Les temperatures mínimes tornaran a marcar valors negatius en punts de l'interior, temperatures entre 0 i 3 graus per davall de 0, a les comarques centrals entre 1 i 3 o 4 graus i en punts de la costa entre 6 i 7 graus. Les temperatures màximes arribaran com a molt a 16-17 graus en punts de la costa, 3-4 graus pràcticament de forma general a tota la comunitat valenciana serà el descens que tindrem de les temperatures. També notarem la baixada de temperatures ací a la Safor, on demà dissabte serà un dia marcat per aquests vents de mestral que faran baixar tant les temperatures mínimes com les temperatures màximes, que com a molt arribaran als 15-17-17 graus. Hi haurà que és un dia típic dia d'anar buscant el sol. I diumenge un dia encara més fred. Continuant baixant les temperatures, tant les mínimes com les màximes, i haurem d'estar atents a una franja de núvols que es passejarà entre les Illes Balears i el litoral de la Comunitat Valenciana, el litoral sud de València, nord d'Alacant, la Safor o la Marina, i podrien deixar alguns ruixats, sempre més probables que descarreguen sobre la mar, amb més de tramuntana o de gregal, i també alguns núvols que podrien tocar les zones de litoral més abundants i deixar algun ruixat, però sempre coses molt poc importants, perquè diumenge serà un dia marcat pel mestral al nord, per aquests núvols a la meitat sud de la Comunitat Valenciana, temperatures que continuen baixant i sembla que a partir de dilluns el vent encara bufaria de mestral al nord, quedaria més fluix a les comarques del centre i del sud i les temperatures començarien a recuperar-se. Dimarts, un dia marcat per l'anticicló, vents fluixos i temperatures que quedaran un poc més altes.